Vale. A ver, aquí ya por aquí. No hay ningún cara, ¿no? Amb aquesta em donarà una pedra per millorar una de les armes que em falta quan tingui nivell 20 de fe. Però ara encara no me puc pujar de nivell fins que derroti el primer boss. Per tant, és el que farem. Farem el Palau de Boletària fins al primer boss i llavors canviaré de joc. Tinc la demo d'un joc preparat. Bueno, hauré de passar a Windows. Que ara estic amb Linux, hauré de passar a Windows perquè amb Linux no em funciona el joc encara. La demo no funciona. Mira't el drac, que maco. Amb la boca plena de gent. El joc comença en forma, eh? Amb declaració d'intencions. Espera, a veure les tendències com estan a l'inici. Oh, estan les tendències tal com les havia deixat, no? No, per què? Oh my god. Llavors aquí està obert o no? No, no està obert. Hòstia, no sé si s'està colant l'àudio de la meva rentadora centrifugant. Em sap greu si deixi. Ei, tranquil·leta. De moment tothom mor d'un sol cop. Ja diuen que el primer món no canvia massa amb el New Game. Tranquil. Espera, a veure. A cascar-la, doncs. Vinga, va. Ei.
Tralaram. Es que tienen al pedrusco, ¿no? ¿O no? Pero no. Ay, que ni una otra. Vaya, no lo toco. Ahora. No puc pujar per aquí? Aquí és on hi ha el pedrusco, oi? Medel. Hola! Què? Cuidao! Ja per aquí. I la superespasa bastarda. Pa la saca. Ei, per on vaig? He de fer la volta per aquí. All right. Doncs vinga. Sense el pedrusco no és tan... No estan overpowered aquests. Anem a obrir la drecera, primer de tot. Dels objectes aquells. Molt bé. Ai, no, que havia d'anar cap a baix. Clementina, molt bé, gràcies. Vinga, primera drecera oberta. Els objectes que he fet caure...
Hauria de poder matar el jefe sense morir ni una sola vegada, eh? Fins i tot hauria de poder anar cap allí. Què, vaya a per aquest cabron. Aquest és potent, eh? No tinc espai per pillar-lo per l'esquena. Va, ataca'm. Ara. Hòstia, no sé si us recordeu com me va costar aquest a la primera partida. Vaig morir 45 vegades contra ell. Vale. A veure, aquí he d'ajudar l'Ostrava. Ei! Vale. That was a bold jump. A surprise indeed. Well, now that you are here, pray thee, fend off these dreglings. Vinga, va. Farem servir la màgia, que encara no l'he fet servir. Oh, l'arc. També podria matar-los a fletxazos. És el que content. My thanks for your brave rescue. I am Ostrava of Boletaria. Accept this as a token of my gratitude. Molt bé. Però no em diu res. Now I must go. There is... Fantàstic. De vas, listo. És el meu amic, en Pau, home. Per què rodo mal... Ah, per l'arc. Què ha sigut? L'havia vist.
Hola, què tal? Hòstia, ei, no us havia vist. Hòstia, aquest pega fort, eh? Mira, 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 si em descuido em maten. Hòstia, nen. Que un comerciant... Ep! Que em mata el comerciant, el cabron aquest. Per allà vas. Hello. A veure... No sé si tinc el set aquest. No sé si el vaig arribar a comprar. El compraré, mira. Perquè no sigui dit. Perquè ara ja no puc portar gaire cosa més, però bueno. Em puc posar l'altre anell. Aquí, penso. Ah! Pensava que explotaria tot jo juntament amb ell, però no, no ha sigut així. Vale, oh, he fet la volta sencera. Vale. Cap allí dalt, cap allí dalt, Elena. Merda. Hola! Què vols morir? Doncs mor, home. Cap problema. Problema? Doncs adeu. Pot haver algun objecte, però és igual.
el truquillo. En lloc de que em matin a mi, mato jo a tothom. Hòstia! Mira, no mort aquest. Això? Per allí que et vaig cap als dracs, oi? De moment passarem d'ells i ja me'ls cargaré ja. De fet, ara ve el drac, no? Això m'he passat, que no em vull cremar el culet, eh. Atenció, que obro l'accés al jefe. No? Sí, no? Down. All right. N'hi havia un per cada banda aquí, o no? No recordo malament. Mira, un per cada banda. Hòstia. Són tan trolls aquests de From Software. Quatre trementines. Fantàstic. Tant te costa morir, tia. Vinga, home. Joder.
Espera, espera, va, anirem amb màgia. Anirem amb màgia, on tinc el... No tinc el catalitzador! Me jodes. Ni l'arma de foc, ni res. Bueno, ara podré tornar al Nexe. I pillar la vareta. Cap problema. Perquè el jefe que ve ara l'he de matar a boles de foc. Així que és el que farem. Senyor, tu t'enguardes les coses. Coger. Ah, varetes, catalitzador de plata. Fantàstic. I ara dejar, també deixarem les pedres, deixarem... Això, això, això... Que t'ho puc anar deixant tot. Rest assured, best of luck to you. Aquí em ficaré la vareta, on estàs? Catalitzador de plata. Perfecte. Ai, espera, a veure. Hi tinc... Això, la màgia. Guai. Veniu tots a veure-me. Esteu tots tranquil·lets? Tutto bene? Tutto bene. Ja non seguirem la vareta.
collons. Déu-n'hi-do, eh? Mare meva, tio. És molt més ràpid. Que encara em matarà aquest... aquest pallús. I si m'encanto... Bé, eh? Un trementina... On estàs? Trementina, corre! Aquí. Estic rodejat! Estic arriscant molt, eh? Cal fer més el ganso. Anem amb l'espasa de foc i me cargo amb aquest filipitxis d'una vegada. Hòstia. All right. Ei, Simplimico, bon dia! Com anem? Doncs bé, mira... aquí... fent el New Game Plus d'aquest joc... i acabo de derrotar el primer jefe. Fàcil, fàcil. M'he confiat una mica... en algun moment, però fàcil, fàcil. Demon Souls en Linux, digueu tot. Welcome back. Doncs ara canviaré. Ara tancaré un moment, però no marxeu. Perquè... simplement reiniciaré a Windows i jugarem a un altre joc, vale? Provarem la demo del... com es deia? Sumerin Mara. The monumental will explain the nexus to thee. Molt bé! Encara no puc pujar de nivell fins que parli amb tothom. Vale, doncs això ja ho farem... fora de càmera.
Simple espero. Molt bé, molt bé. A veure... Bueno, anem aquí... Bueno, puc tancar tot del tirón. Doncs ara, ara torno. Bueno, espera, faré com que acabo l'stream, vale? Molt bé, pues ens hem passat el joc i hem començat el New Game Plus, hem derrotat el primer boss i de moment ara ho deixo per aquí i ja continuarem, no us preocupeu que farem tot el New Game Plus perquè he d'aconseguir el platí d'aquest joc. Però bueno, jo acabo aquí l'stream, me'n vaig a Windows i seguirem amb el Summer in Mara. No marxeu, fins ara!